al Baix Obregat en xifres del 2017, la renda disponible mitjana és de 21.707 euros, una retribució que suposa una pujada de 589 de mitjana respecte a l'any anterior. La xifra, però, continua per sota de la catalana. Al Baix Llobregat, en xifres del 2017, la renda disponible mitjana per declarant és de 21.707 euros, una retribució que suposa un augment de 689 de mitjana respecte a l'any anterior, encara que es continua situant per sota de la catalana. L'augment de la renda mitjana en la comarca va en sintonia amb la tendència del conjunt del territori català. Un 82 amb corresponen a rendes provenents del treball en comparació amb el 78 amb 6% català. Les altres tipologies són les rendes provenients de lloguer de béns d'immobles i les activitats econòmiques. Respecte als anys anteriors, 2016 i 2015, es registra una caiguda del seu pes sobre el total, les declaracions amb un tram de renda més baix, mentre que ha incrementat el pes de les declaracions de més de 18.000 euros sobre el total. Encara que les declaracions de menys de 12.000 euros han millorat la seva base imposable i l'increment de la mitjana total, la base imposable ha vingut donat, sobretot, per les declaracions de més de 60.000 euros, que són les que més augmenten la mitjana. Aquestes xifres han estat extretes de l'anàlisi municipal d'estadística de persones declarants de l'IRPF de l'any 2017, a partir de la informació de l'Agència Tributària. Aprovades les tarifes urbanes per al 2020 del servei de taxi de l'AMB. S'incrementen un 1 a 1 i s'estableixen només la tarifa diurna, la nocturna i de cap de setmana, mentre que s'elimina el suplement de maletes. El ple del Consell Metropolità de la MBB va aprovar ahir les tarifes del servei del taxi per l'any 2020, amb els vots favorables d'Esquerra, PSC, En Comú Guanyem i Junts per Catalunya i l'abstenció de Barcelona pel canvi, PP, Ciutadans, Guanyem Badalona En Comú, ara decidim Ripollet i Compromís i acord per Torrelles. Aprovem un increment tarifari per al servei del taxi per l'any 2020 segons la proposta de tarifes que s'adjunta, eh, la qual ha de ser informada favorablement pel Consell d'Administració de l'Institut Metropolità del Taxi el dia 7 de novembre de 2019 comuniquem aquest acord a la Comissió de Preus de Catalunya. La tarifa del taxi del nou any tindrà un increment ponderat de l'1,1% respecte a la del 2019, amb l'objectiu de simplificar el sistema i facilitar la comprensió de les tarifes per part de la ciutadania, s'ha eliminat la tarifa T3 i únicament s'estableixen la tarifa diurna T1 i la nocturna i de caps de setmana T2. D'altra banda, s'elimina el suplement de maletes seguint la tònica de la majoria de ciutats europees atenent al fet que els darrers anys hi ha hagut una autorització per a l'ampliació de dues places en la capacitat total dels vehicles, s'ha incrementat en un euro amb 20 el suplement per places. D'altra banda, els suplements dels trajectes amb origen a l'estació de Sants i a la Fira Gran Via a l'Hospitalet s'han actualitzat perquè no s'havien modificat des de l'any 2008 atesa la bona acollida que els usuaris estan donant a la tarifa de preu tancat impulsada per l'IMET el darrer trimestre del 2019, aquesta es consolida i continuarà incorporada en el sistema tarifari. Es tracta d'una tarifa que només pot ser aplicada a través de les aplicacions de les empreses mediadores del servei del taxi. Actualment són 12 les APP del sector que ja la tenen implementada i l'ofereixen als seus usuaris. Finalment, es manté la tarifa T4 de 39 euros pels trajectes procedents de l'aeroport Josep Tarradellas Barcelona al Prat, cap al Montlla d’Osat i viceversa. L'Ajuntament d'Esplugues ha aprovat el pressupost municipal per al 2020 i que suposa, entre d'altres aspectes, un augment de l'IBI d'un 3%. 43,5 milions d'euros. Aquest és el pressupost municipal de cada 2020. Les polítiques sobre drets socials, civils, ciutadania i ciutat educadora seran les que agafaran el tros més gran del pastís. Més de 12,5 milions d'euros del pressupost total anirà destinat a la posada en marxa de mesures inclusives per tots els espluguins. És a dir, un de cada tres euros anirà a parar a polítiques socials i educadores. Els segueixen molt a prop les polítiques de territori, sostenibilitat i transició ecològica amb més d'11 milions d'euros, i les polítiques de bon govern, innovació, participació i qualitat democràtica, a les quals se les destinarà quasi 7 milions d'euros. El que no va agradar tant és l'increment de l'IBI en un 3%, que també està previst en els pressupostos del 2020. L'alcaldessa d'Esplugues va al·legar que l'impost havia estat congelat durant els últims 5 anys i que no es pot tancar els comptes sense recórrer a l'impost redistributiu de l'Estat. En aquest sentit, el portaveu de Ciutadans, Julio Roldán, va assegurar que en comptes d'incrementar l'IBI, el govern hauria d'eliminar despeses que consideren superflues i, per tant, votaven en contra juntament amb el grup municipal republicà. El que, el que, bueno, el que demanaven és doncs, fer, un, fer una revisió eh, de, de molts gastos, hem fet eh, repàs una mica dels gastos super, superflus que tenim, que els podem eliminar, eh, eliminar subvencions, hem parlat també de, de mirar el capítol 1 de, de sous doncs que no s'adjudiquin directament totes les, eh, les bonificacions doncs, de forma quasi automàtica, com s'està fent ara. Que Hem vist uns pressupostos que són semblants als anteriors, que encara que s'ha dit que hi ha molta variació, realment, percentualment, no hi ha variacions notables, és més... Eh, rebussar de contingut, que, no, que és més o menys el mateix. En Comú Podem va abstenir-se elegant que s'hauria de veure com es fa la pressió fiscal, ja que des de la formació violeta asseguren que qui té més ha de portar també més. Hi ha, partides que segurament nosaltres som en temes de medi ambient, en temes de justícia social, haguessin apretat molt més. Els pressupostos, doncs, només es van trobar amb l'aprovació del PP i el Partit Socialista. El portaveu del Partit Popular, Marcos Sánchez, declarava que veia més que raonable la distribució dels ingressos i fent referència a la polèmica de l'IBI, assegurava que no es pot pretendre millores sense assumir riscos. El portaveu del PSC, Eduard Sanz, assegurava que des del govern municipal s'intenta simplement seguir les línies del Pla Estratègic 2025. Uh, especialment d'augment de despesa en el capítol de personal, doncs quadrar el pressupost era inviable sense que poguéssim augmentar la recaptació per, per la via d'impostos que tenim. Clar, val a dir que eh, nosaltres eh, aquest any el que fa és que s'augmentarà el valor catastral dels habitatges. Nosaltres no modificarem el tipus d'IBI que tenim a la ciutat d'Esplugues, però és veritat que s'augmentaran el, el valor catastral dels habitatges i, per tant, doncs hi haurà més recaptació. Així, doncs, els pressupostos van quedar aprovats. Algunes de les mesures que es posaran en marxa a partir del 2020 serà la renovació de l'enllumenat públic i els parcs infantils, nous carrils bici, així com mantenir el pla local pel dret de l'habitatge. L'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts impulsa la competitivitat de les empreses a través de l'economia circular. El consistori realitzarà una diagnosi de les oportunitats que aquest sistema productiu innovador pot suposar per la ciutat Bajobregatina. L'impuls de l'economia circular serà un nou eix de promoció econòmica de l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts. La Junta de Govern ha aprovat la licitació per a l'elaboració d'una diagnosi de les oportunitats de l'economia circular al municipi i Rodalies, per tal d'oferir eines i recursos per incrementar la competitivitat de les empreses a través de la innovació, les millors pràctiques disponibles i el desenvolupament de nous models de negoci. Un dels objectius de l'Ajuntament és cercar noves vies que permetin millorar el teixit empresarial i social. L'economia circular fomenta un canvi de model productiu on prima l'aprofitament dels recursos existents i la reducció de les matèries primeres. Aquest sistema es converteix així en una alternativa a l'actual model econòmic lineal d'extracció, producció, consum i eliminació. D'aquesta manera, i posant en contacte les empreses, aquestes es poden adonar que poden compartir recursos i que els excedents i residus d'una poden ser la matèria primera de l'altra. La policia local de Castelldefels coordina un nou estudi de seguretat. Es tracta d'un estudi aeronàutic pioner per a les operacions amb dispositius drons. La policia local de Castelldefels ha coordinat un estudi aeronàutic de seguretat genèric i pioner per les seves operacions amb dispositius RPA, més coneguts com a drons. El dispositiu RPA donarà un suport especial amb un plus de qualitat de servei en cas d'accidents, catàstrofes i calamitats públiques. També ajudarà a la detecció i suport en les tasques de prevenció i extinció d'incendis, la recerca de persones desaparegudes i el control dels accessos en esdeveniments multitudinaris. Després de més d'un any i mig de desenvolupament, s'ha arribat a una coordinació amb els gestors de l'espai aèri en aire, encarregats del control del trànsit aèri de l'aeroport del Prat, on s'han establert unes mesures de seguretat per tal que la policia local del de Fels porti a terme les seves tasques amb aquest dispositiu en espai aèri controlat, sense interferir amb les altres aeronaus que sobrevolen aquest espai. Es tracta d'una aposta ferma del consistori Baix Llobregati per la incorporació de les noves tecnologies al servei dels ciutadans de Castelldefels. El conseller d'Interior, Miquel Buc, i l'alcaldessa de l'Hospitalet, Núria Marín, van participar ahir en la reunió de la Junta Local de Seguretat. Marín va reclamar a la Generalitat 59 Mossos d'Esquadra per fer front a l'augment de delictes a la ciutat que en els últims mesos han incrementat més d'un 9%. Entre els més habituals s'hi troben els furs, que representen gairebé la meitat dels fets delictius que es cometen a l'Hospitalet. L'alcaldessa, Núria Marín, ha aprofitat la reunió de la Junta Local de Seguretat per reclamar a la Generalitat que destini una cinquantena de Mossos d'Esquadra de les noves promocions a la comissaria de l'Hospitalet. Malgrat no concretar el número de nous agents, el conseller d'Interior, Miquel Buc, s'ha compromès a incrementar-ne la plantilla. Quants tocaran? Buf, jo ara és una xifra que no us no la puc donar. No. És, és pràcticament impossible. 50. O sigui, o 500. No. 50. Jo he fet el xalco. No, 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 no. És evident que la segona ciutat d'aquest país ha de tenir el reforç ajustat a la seva realitat. I amb això jo crec que ja ens entenem prou. Sí. Eh? Segons l'informe presentat pels Mossos d'Esquadra, en els últims 11 mesos les infraccions penals han augmentat un 9,2% a la ciutat, tot i que el nombre de delictes per habitant no arriba a la mitjana catalana. D'altra banda, les detencions han crescut gairebé un 11%. Per això, a més d'augmentar el número d'efectius, Marín també ha demanat més coordinació entre cossos policials. I és que assegura les polítiques de seguretat han d'adaptar-se als canvis demogràfics i econòmics que ha experimentat l'Hospitalet en els darrers anys. L'Hospitalet no és la ciutat de fa uns anys, aquesta és una ciutat que ha evolucionat, que ha canviat molt. Tenim un equipament de país, com és la Fira de Barcelona, un espai i un districte econòmic que fa que molta gent arribi a la ciutat, que passin moltes coses, que passin moltes activitats firals i que tot això també ha fet no, que la ciutat sigui una mica més complexa, més rica però més complexa a l'hora de, de ser gestionada des d'un punt de vista també de la seguretat. Pel que fa a la tipologia de delictes, els més freqüents són els que van en contra del patrimoni. De fet, amb un 47,3%, els furs representen gairebé la meitat dels delictes que es cometen a la ciutat. El segueixen les estafes, els robatoris amb força en vehicles i a domicilis, que han augmentat un 18%, i els robatoris amb violència o intimidació, que han crescut més d'un 22%. Fins a un 20% dels llocs de treball desapareixeran i prop d'un 80% es veuran afectats pels canvis que hauran de fer les empreses per adaptar-se a l'emergència climàtica i la digitalització. Així es va assegurar a les jornades sobre medi ambient organitzades per l'Associació Industrial per la Producció Neta, El Prat i Obregat. En els pròxims anys es produirà un profund canvi en el mercat laboral que afectarà prop d'un 20% dels llocs de treball. La causa, l'emergència climàtica i la transformació digital de les empreses. Això sí, les feines que poden desaparèixer seran substituïdes per d'altres noves, amb molt de recorregut. El director general de Mobilitat i Transport de la Generalitat, Pere Pedrosa, va assegurar que cal de fugir de l'impacte social que generen aquestes dades, però que cal entomar els reptes de futur. Apunta que el sector de la logística és on la transformació digital i l'adaptació al canvi climàtic serà més potent pel que cal ser més eficient. Una situació per la qual Pedrós va encoratjar el sector empresarial a no tenir por i treballar amb els altres sectors socials, econòmics i polítics per afrontar la transformació de manera correcta. L'any 2017, un incendi forestal va cremar més de 5 hectàrees de bosc a Castellví de Rosanes i Martorell. Ara es posa en marxa un pla que vol implicar alumnes d'institut per dur a terme la reforestació de l'àrea afectada. Al juliol de l'any 2017 es va produir un incendi forestal ubicat a la zona del Congost, entre els termes municipals de Castellví de Rosanes i Martorell. L'incendi va afectar més de 5 hectàrees i ara s'ha fet públic amb la col·laboració de part dels voluntaris de l'ADF La Roca Dreta i una seixantena d'alumnes de l'Institut Pompeu Fabra es durà a terme una acció de reforestació dels terrenys cremats, replantant pins i els cines. La replantada es farà entre dissabtes i diumenges. La zona d'actuació és al Palau de Can Sunyer, al costat del Congost, entre els termes, com diem, de Martorell i Castellví de Rosanes. Té unes dimensions de 5,6 hectàrees afectades per l'incendi generat, amb la caiguda d'un cable de mitja tensió prop del polígon industrial del Congost. Actualment, una empresa especialitzada està fent treballs de desbrossament a la zona per eliminar arbustos i sotabòs i deixar-la preparada per les actuacions de reforestament que es duran a terme a partir del gener del 2020. Prèviament, voluntaris de l'ADF i tècnics de Medi Ambient de l'Ajuntament faran xerrades als alumnes per parlar de la reforestació, de com es durà a terme i de la importància que té aquesta. Més de 1.700 joves de Gavà i Viladecans estan participant en una nova edició del Talent a les Aules. Ja porten uns dies concretant les seves idees per crear una empresa i ben aviat les més treballades seran seleccionades per passar a la segona fase. Ja està en marxa una nova edició del Talent a les Aules a Gavà i Viladecans. La iniciativa, que és el cinquè any que es celebra a Gavà, pretén introduir l'alumnat de secundària en la cultura emprenedora i ajudar-los a elaborar un pla d'empresa. En aquesta primera fase s'utilitza el Business Model Canvas per fer un primer esborrany del pla de viabilitat de les seves idees. En nueve pasos pueden montar un negocio, incluso pueden ver si su proyecto o, o servicio eh, tiene validez. También no, intentamos intentamos concienciarlos cada vez más que sean retos sostenibles, retos que tengan, que tengan un fondo social sobre todo con todo lo que está pasando en el planeta, el cambio climático y todo el, bueno, todas las acciones que estamos viendo, intentamos trabajar con los retos de, de sostenibles de la ONU. Els centres educatius que participen han integrat el talent a les aules en el seu temari, ja que els permet posar en pràctica les lliçons apreses. Al primer batxillerat estem tractant l'economia d'empresa, amb la qual cosa sí que ens ha vingut molt bé, perquè estem parlant doncs, de lo que es fa en una empresa, de dirigir una empresa, de planificar, eh, de fer un estudi previ de mercat abans d'enxegar la idea, i, i el talent a mi també m'està venint bé, perquè deixem marge dins de les classes per treballar, i, i, i és com poder portar, transportar a la pràctica el que estem veient a la teoria. Tot i que els equips encara estan donant voltes a les propostes que volen presentar, algunes de les idees vistes pels mentors del talent a les aules ja compten amb molt de potencial. La veritat és que els joves tenen idees molt, molt bones i són experts ja en detectar les necessitats del mercat i estem, com sempre, superorgullosos i, i sentim molt bones idees i d'altres molt, molt, molt bàsiques però que amb treball les saben desenvolupar i les saben pivotar cap a una necessitat real. El proper divendres 29 de novembre es celebrarà a l'Àtrium de Viladecans la primera de les gales d'aquesta edició, on els equips dels 17 centres de Gavà i Viladecans començaran a ensenyar els seus projectes. Un grup d'investigadors de la Universitat de les Illes Balears ha elaborat en col·laboració amb la xarxa de joves i inclusió un estudi per esbrinar a quina edat es comença a consumir pornografia i quin impacte tenen aquestes imatges en les posteriors relacions afectives i sexuals. Els resultats s'han presentat aquest matí a la seu de l'Associació Educativa Itaca en el marc de la Setmana de la Solidaritat en guany dedicada a la lluita contra la violència de gènere. Prop del 15% dels joves que han participat en l'estudi recorden haver vist imatges pornogràfiques a partir dels 8 anys. Accedir al sexe explícit sense límits ni control a través d'una pantalla és el que s'anomena nova pornografia i consumir-la a edats molt primerenques podria contribuir a l'augment de pràctiques sexuals de risc increment del masclisme, relacions una mica més violentes en, pel que fa a la sexualitat i nosaltres estem convençuts que hi ha una vinculació molt important. Ens ha sortit clarament la, la presència d'un increment considerable de les pràctiques de risc a partir de la visualització d'aquesta nova pornografia. L'estudi relaciona l'augment del consum de la pornografia amb la manca d'educació afectiva i sexual. De fet, 7 de cada 10 joves acostumen a resoldre els seus dubtes a internet i són pocs els que acudeixen als seus pares. Ha sido un tema tabú durante muchísimo tiempo, tanto a nivel familiar como a nivel escolar y de sociedad. Entonces yo creo que a través de la educación tenemos que conseguir que estos, estos niños y niñas ¿no? se informen pues, eh, de la realidad, que construyan un discurso más respetuoso y más igualitario. Els joves encastats a Catalunya pertanyen a l'entitat educativa Itaca de l'Hospitalet, des d'on s'ensenyen igualtat de gènere a centenars d'infants en famílies en situació de vulnerabilitat. Jo crec que el que posa de manifest i en l'explicació del Lluís Ballester és que és una responsabilitat col·lectiva el fet d'evitar el mal ús i sobretot l'aproximació de la sexualitat dels infants joves de la nostra societat. Els autors de l'estudi apunten que la solució hauria de passar per fomentar la perspectiva crítica, igualitària i responsable de les relacions personals. La fira de la Puríssima de Sant Boi ha rebut un premi a la innovació de les fires de Catalunya per la seva aposta sostenible. Aquest és el segon cop que la fira rep un guardó pel seu caràcter innovador. La fira de la Puríssima de Sant Boi ha aconseguit trencar esquemes. La seva aposta per l'ecologisme i la sostenibilitat ha marcat la diferència aconseguint, per segon cop, el Premi d'Innovació de les Fires de Catalunya. És una fira comercial, és una fira cultural, és una fira doncs, social en el que mostrem el que som i el que volem ser. Aquest premi ve a reconèixer dos valors, que és el que ha posat justament els, els, els trets que han, doncs, han significat doncs, que ens concedeixin aquesta distinció el pròxim 6 i 8 de desembre celebrarà la 73a edició de la Fira de la Puríssima, amb l'objectiu de superar a l'anterior. És per això que la temàtica d'aquest any girarà entorn de la problemàtica dels plàstics, tot promocionant el lema Plàstic Zero. Una de les mesures que es posaran en marxa durant la fira és la incorporació de gots reutilitzables i retornables. Altres activitats que també posaran en manifest el compromís amb el planeta és l'emissió d'un curtmetratge de ficció del cineasta local José Luis López, anomenat Asfixia, on es planteja una reflexió sobre les conseqüències de l'ús excessiu dels plàstics. També es promouran els productes frescos i de proximitat, així com l'alimentació saludable. En pocs dies de marxa, la regidora de promoció econòmica de la mà del seu regidor, Juan Pérez, i la regidora de cultura, amb Juan Pablo Beas, amb dos, han presentat el cartell que marcarà la imatge de la campanya de Nadal 2019 a Sant Andreu de la Barca. La campanya del comerç de Nadal començarà a rodar aquest proper cap de setmana amb l'encesa de llums a la plaça Federico García Lorca. Una campanya de Nadal que tenim preparada, eh, amb la qual doncs, eh, hem fet una sèrie d'activitats. S'ha fet una campanya molt orientada a promocionar el comerç local. Eh, D'aquí poso una miqueta a l'eslògan i el missatge de, del cartell, Avui s'ha presentat el cartell de la campanya, destacant un missatge clar. Nadal, quilòmetre zero. Les coses bones de cada un dels nostres petits comerciants sapiguem unificar-les, sapiguem establir un, una línia de treball i generar doncs, bueno, doncs, aquest, aquest centre comercial a cel obert que, que moltes vegades es parla. El regidor de promoció econòmica, Juan Pérez, destaca la participació del comerç local enguany amb la edició més participativa. Aquest any incrementem el, el, nivell de participació de comerços que arriben gairebé als 160, exactament són 154 comerços els que participaran. Ja estem amb una xifra molt important dels comerços de Sant Andreu. Doncs aquest any doncs, hem aconseguit encara superar doncs, la xifra de participants, per tant doncs, és, és l'any en el qual aconseguim un rècord de, de, xifra de comerços involucrats. Així com des de la regidoria de Cultura, el regidor Juan Pablo Veas enllaça Cultura i Comerç. I a més a més aquest eslògan que, que s'ha triat des de la regidoria de Promoció Econòmica és molt, molt adequat. No? Kilòmetre zero també parla de cultura i d'activitats de viure el Nadal a la nostra ciutat. No? Jo crec que és una relació perfecta, que la gent faci les seves compres a la nostra ciutat, però també gaudeixi del Nadal a la seva ciutat. No? Com diem, serà divendres, dia 20 29 per la nit, quan es donarà el tret de sortida amb l'encesa de la il·luminació nadalenca a la plaça Federico Arcia Lorca. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai a www.ete.cat. Que passin molt bona nit.